Proves Pau 2023, juliol. Qüestió 3. Tenim una reacció per a la producció d'amoníac, és una reacció exotèrmica pel signe negatiu, i ens demanen com canviarà aquesta producció d'amoníac en els diferents apartats. Apartat A. Si afegim més reactiu en forma de dihidrogen. Doncs si afegim més dihidrogen pel principi de Letchadelier, que ens diu que si el sistema sofreix una pertorbació, intentarà evitar aquesta pertorbació desplaçant-se en sentit oposat a aquesta pertorbació. És a dir, si posem més reactiu, per a minimitzar aquesta quantitat de reactiu, el sistema se desplaçarà cap als productes, o sigui, formant més amoníac i, per tant, consumint més dinitrogen. Apartat B. Si reduïm el volum a la meitat, mantenint constant la temperatura, què passarà? Si reduïm el volum a la meitat, augmentarem la pressió, duplicarem la pressió. Per tant, el sistema intentarà minimitzar aquest increment de la pressió. Per tant, afavorirà que la reacció es desplaci cap a la dreta, ja que hi ha menys mols gasosos. En els reactius hi ha 1 o més 3 i en els productes 2. Per tant, si dupliquem la pressió, és a dir, si disminuïm el volum, dupliquem la pressió i el sistema se desplaça cap a la dreta, formant més amoníac. Apartat C. Si una vegada en equilibri afegim més reactiu i producte, de forma que es dupliquen les concentracions que hi havia en equilibri, mantenint volum i temperatura. Què passarà? Se formarà més amoníac? Per a contestar aquesta pregunta necessitem el quocient de reacció i la constant d'equilibri. El quocient de reacció, si dupliquem les concentracions i fem l'operació 2 elevat a 2, 4, 2 a la part de baix i 2 elevat a 3, 8. Si simplifiquem, tenim que el quocient de reacció és molt més petit que la constant d'equilibri. Per tant, sabem que si el quocient de reacció és més menut que la constant, el sistema evolucionarà cap a la formació de productes, de manera que augmentarà la quantitat d'amoníac. Apartat D. Què passa si augmenta la temperatura del reactor? Com aquesta reacció és exotèrmica, el sistema ha de desplaçar-se, si augmentem la temperatura, el sistema ha de desplaçar-se en sentit que absorbisca la calor. De reactius a productes és exotèrmica, però la reacció inversa de dreta cap a l'esquerra és endotèrmica, absorbirà calor. Per tant, la reacció se desplaçarà cap a l'esquerra, cap a la formació de reactius i, per tant, disminuirà la concentració d'amoníac.